I ara li passo la paraula al doctor Lluís Feliu, coordinador de pràctiques de l'àrea de màrqueting de l'Escola Universitària Mediterrani. Lluís. Benvolguts alumnes, res d'alumnes, avui ja sou professionals i col·legues de professió. Felicitats a tots. L'altre dia em van contactar de Mediterrani, em van trucar i em van dir escolta, que estaria bé que fessis un discurs o que donessis unes paraules, i vaig pensar, ostres, quina il·lusió, no? Faré un recull de consells i intentaré explicar-los consells perquè facin el salt professional i triomfin a la vida. Però l'altre dia un amic em va dir que tenia una parella nova i jo, que soc cotilla de mena, doncs vaig anar a fer el xafarder a Instagram, no? I xafardejant la nova parella del meu col·lega vaig veure un missatge que posava els consells estan sobrevalorats. I dic, ostres, tu, m'ha fastidiat aquesta noia perquè reflexionant, mentre corro és quan reflexiono més, és quan vaig dir, té tota la raó aquesta noia. Els consells moltes vegades estan sobrevalorats perquè cadascú de nosaltres som diferents, no? I no tots els consells ens funcionen a tots per igual. Per tant, avui m'agradaria només compartir un consell. I és un consell que a mi m'ha funcionat molt i que comparteixo amb molta gent, comparteixo amb molts amics, sobretot. I és el consell dels diumenges, que li dic jo. Què passa el diumenge a la tarda? Quan no treballes a una empresa on estàs a gust, el diumenge a la tarda és dur. Perquè penses, ostres, tu, que demà he de tornar a la feina, no? Ostres, tu, què faré demà? Comença la rutina. I a mi em va passar. Jo recordo quan estava assegut com vosaltres, quan estava graduant, i el meu objectiu era ser director de màrqueting, i quan vaig aconseguir ser director de màrqueting d'una empresa, d'una pime, què em passava? Que cada diumenge anava al cinema amb la que ara és la meva dona i sortia del cinema dient, ostres, tu, que començo la setmana i no vull començar la setmana. I em sentia desgraciat gairebé, no? I era perquè a la feina m'agradava la meva feina, però no m'agradava l'ambient que hi havia. Teníem un propietari que no era agradable, hi havia molts follons dins de l'empresa, hi havia mala maror, jo no podia pagar els proveïdors i els proveïdors s'enfadaven amb mi, i teníem un problema, no? Jo em vaig acostumar a aquest problema. Però em vaig adonar, quan vaig canviar de feina, que és molt fàcil descobrir si realment ets feliç a la feina, i a la vida en general, però ara estic parlant de feina, i és el diumenge a la tarda. Si realment afrontes el diumenge a la tarda pensant ai, que bé, que demà és dilluns, que demà començo, que demà torno a treballar, serà una prova indiscutible que aneu per bon camí. Per tant, l'únic consell que us vull donar és que sigueu feliços i passeu-vos-ho bé treballant. El ventall, en aquest cas del màrqueting, però del turisme també, són dos carreres superàmplies. Teniu un ventall amplíssim. Per tant, si no esteu bé a una feina, no tingueu por, canvieu i proveu una altra cosa. I així, fins que els diumenges a la tarda estigueu feliços de començar la setmana i a treballar. D'acord? Vinga, moltes felicitats i sigueu molt feliços. A continuació, el doctor Lluís Feliu farà entrega dels certificats Mediterrani a la promoció de graduats en màrqueting. Júlia Alabart. Pots pujar, Júlia. Lucas Amat. Jorge Argudo. Albert Badia. Sara Bueno. Esther Casas.
Pol Ferrer. Andrea Belén Iza. Oriol Lafuente. Sergi Lloret. Pol Montero. Carlota Moran. Pol Navarro. Paula Pinyol. Belarmina Puello. Clara Rodàs. Sergio Rodríguez. Marc Rodríguez. Ghislaine Saber. Irene Saucedo. Parambir Singh. Jordi Suriol. Gerard Teixidor.